Els catalans exportem arreu del món. Durant molts anys a Bogotà la van anomenar l'Atenes sud-americana, però com a nosaltres ens agraden les emocions autèntiques, volem portar-vos fins a l'Atenes de debò. Allà ens esperen la Rosario i les seves plantes. Quines són les cures de metge que li has de fer habitualment? És una peça que li vaig ser educat dins de la filosofia del budisme. Gràcies a aquesta bona relació comercial, les empreses catalanes que hi exporten no han de pagar aranzels. I això beneficia persones com la Sílvia, que gairebé cada setmana compra els apòsits que una empresa de Bigues i Riells envia a Oslo. No sé si us heu fixat, però l'Àfrica tenia una pell molt fina i és que a França no només exportem embotits, també enviem principis actius que es fan servir a cremes cosmètiques. Així que, si us sembla, mentre jo vaig a la pròxima empresa que coneixerem, des de París es presenta el nostre aliat. Nosaltres, la Núria també està constantment a la carretera, però ella fent visites comercials. I aprofitant que avui va a Ginebra i des de casa seva hi ha un bon tros, s'han dut el marit i la filla.